Va, Guillem, presenta la teva pròpia cançó, vinga. Jo que sé que ets locutor de ràdio, tu també, tens un punt de locutor. Home, havia fet de locutor molts anys, a diversos llocs, i res, escolteu aquesta cançó, La nit està que crema, des del Penedès, Buos. Sí senyor. Tens to de ràdio nocturna, també? Normalment havia fet de tot, perquè de petit a Calafell Ràdio em passava la vida allà. Els dissabtes al matí vaig començar llegint contes a les 10 del matí, i a mesura que em vaig anar fent gran, això que dius, vaig anar passant l'horari cada vegada més cap enrere, però m'he tirat la vida a la ràdio. O sigui, ho sé. Vaig treballar... Has col·laborat aquí també al Fricandó Matiner, Al Fricandó, també a RAC1 amb el Llimós, a la Primera Pedra, a ONA FM, a Catalunya Ràdio, a la cadena SER... Bueno, una mica d'intrusisme laboral. A veure, fem tots aquí en aquest programa, perquè no hi ha ni un periodista, només el Maravalla. Bueno, i servidor. Sí, el Vermut també. Bona cosa. Escolta, Guillem, jo tinc una curiositat. Avui vens a presentar La nit està que crema, el 6è disc, ara en parlarem, però jo m'estava imaginant ara el moment en què tu vas canviar la veu, perquè tens una veu d'ultratumba super heavy. Per què ho dius? Per què ho dius? No, perquè és veritat. Com va ser el canvi de veu, Guillem? El recordes o no? Buah, un drama, perquè jo cantava a la coral i tenia la meva veu allà a la coral de l'església de Calafell, i tenia la meva veu de nen, i de cop i volta vaig plantar allà, i la directora de la coral, quan va sentir cantar, es va esparverar, diu, però què t'ha passat, saps? I me'n recordo de trucar a una amiga, i clar, trucaves al fixe, i la seva mare deia, t'ha trucat un senyor, saps? I la deia, no és un senyor, és el Guillem. Saps? El Guillem? Què li ha passat al Guillem, saps? Sí, increïble. Devia estar plena de galls, la teva adolescència. Doncs, escolta'm, aquest nou disco que és molt electrònic, no? Sí, jo sé que componeu les cançons una mica pensant en el directe, perquè la gent s'ho passi teta i muntar una bona festa i encenguin les bengales i fotin un castell dels castellers moxiganguers d'Igualada, Però aquest més que mai és més electrònic. És més electrònic, Guillem, aquest disco? Sí, és més... Bueno, jo crec que sempre no ens hem volgut quedar mai allà on estàvem. Quan vam començar, si escolteu el Gratis Hits o el Rebelión en la Plaza, eren discos super punkis. Després, doncs, vam començar amb el tema del mestissatge. Quan en el mestissatge ja ens estàvem avorrint, vam fer temes com Volcans o Connectats o Transmets d'Energia, que eren com un mestissatge amb uns principis electrònics. I clar, no em podia tampoc quedar, saps, en la posició còmoda de dir, pues, em quedo allà per sempre. Llavors vaig pensar, cap on te'n puc sentir còmode? Doncs intentant fer una altra cosa que sigui com l'evolució del que ja has fet. I llavors doncs vaig pensar, treu els pitos ja, que portes 10 anys amb els pitos. Evidentment en els concerts no els traurem, perquè no fotrem fora dos col·legues de l'ànima, però en el disc sí que he pensat, va, carrega't els pitos i així continues, doncs, evolucionant i sentint-te que el que estàs fent no és el mateix que feies fa 3 anys. Home, està bé, perquè això era una reclamació bastant forta del públic, no? Una mica també, que ens n'hem fotut una mica dels vostres pitos en general, vull dir que la gent tenia ganes de canvi i crec que ho respost bé. Sí, home, a veure, quan portes 10 anys que tots els grups fan el mateix... És cansat. Clar, o sigui, per nosaltres mateixos també, i al final jo ho tenia claríssim, des de fa 2 anys que ja estava, al meu cap estava la pròxima vegada he de fer alguna cosa diferent, com quan en el seu moment vam posar-li aquest primer punt de reggaeton al Volcans o al Connectats, que no ho feia ningú, i al principi recordo de Volcans que deien, però què feu, que això és reggaeton, el reggaeton és una merda, i després tothom va ballar Volcans. Crec que t'has d'arriscar una mica sempre per aconseguir fer un pas més, perquè si no et quedes allà. I el pròxim pas, Guillem, et veus fent ara, com per exemple, els Figaflaues que fan batxata, els tiets que fan sardatón, tal... Sardatón és molt top. T'imagines experimentant en un 7è àlbum, per exemple, en nous estils? O sigui, m'imagino, si hi ha 7è àlbum, segur que no serà igual que aquest, i segur que intentaré fer una cosa que s'hi assembli, que tingui l'esperit festiu, que és el que sempre ens ha caracteritzat, però que musicalment no diguis, joder, és igual que l'anterior, però hi ha coses que crec que ja no les podria atrapar, saps? O sigui, jo a vegades quan sento això que fan aquest trap, que canten, que no se'ls entén la lletra, i saps? Aquí crec que no hi arribaré ja. O sigui, això ja no ho atrapo ja. Això em supera, saps? No ho puc fer. Jo me'n recordo que els Buos tenien com... Però una batxata, per exemple, joder, és guapíssim, o sigui, sí. El públic de Buos...
era molt transversal, jo tinc la sensació que fins i tot que connectàveu molt amb el públic adolescent, no? Durant molts anys. Trobes que els vostres seguidors han canviat una mica ara, per exemple, o continuen sent molt joves? Home, la veritat és que cada vegada em costa més, perquè quan toquem és com que a les primeres files hi ha com molta gent molt adolescent, però res, són 5 o 6 files, però és que darrere hi ha els que ens seguien quan era el 2017, 18, 19, que ara ja tenen 20 i pocs, però és que darrere hi ha els de la meva època que ja venen amb els fills. I que tampoc passa res, Jo crec, si perds el públic adolescent. Bueno, no sé, vosaltres suposo que tindreu la vostra opinió com a bus, però hi ha com una dictadura de la joventut, de que tot ha de ser per joves, que tot ha d'agradar als joves, i a vegades has d'acceptar el pas del temps i dir, mira, no passa res, el meu públic segueix estant allà, són més grans i és un altre tipus de cosa, però bueno, potser no cal anar a tocar el Canet Rock cada any. Pregunto, no sé, potser m'estic posant en un jardí. Clar, no, vull dir, jo tampoc no hi penso. O sigui, és una cosa que tu et trobes. O sigui, tu fas la música i al final la gent que li agrada va allà i tu tampoc pots triar, saps? O sigui que a mi, mentre que vingui gent i cantin les cançons, ja sóc feliç, però no és una cosa que crec que pugui controlar l'artista. Al final la gent és soberana, igual que amb les cançons passa, que una cançó agrada i una no fa res, crec que amb el públic passa una mica també això, no? Que tu arribes allà i et trobes a davant. Qui hi ha, i exacte, sí. Quan anem fora, per exemple, ens passa que quan anem fora, a Euskadi, que ara hem fet 3 concerts aquest mes, o molt sovint estem anant allà, hòstia, el públic és més gran, saps? O sigui, allà la gent que ens ve a veure tenen 25, de 25 a 35, o sigui, no trobem tanta canalla, per dir-ho així. En canvi, aquí és com que hi ha, amb la música en català, hi ha molta gent que als 15, 14, 16, 17 anys és la seva explosió de tenir ganes d'anar al Canet, a l'Acampada, bueno, a tots els festivals, i si toques allà, doncs és el públic que trobaràs. Clar. Escolta, aquesta cançó... L'entrenador del Barça, Xavi Hernández, bon dia. És que ara estava sonant el que el Barcelona s'il·lumina, que hi ha una cosa que em va llit malament. Hi ha una cosa que em va llit malament, diu que un dimecres a l'estadi es veu una nit màgica. Sí, podeu canviar la lletra per dijous? Una nit normal el dijous a l'estadi? Doncs sí, no ens ho pensàvem. No ens ho pensàvem que era... Quan vam fer aquesta cançó semblava impossible que vegin jugant la UEFA, el que jugava el Villarreal, el Betis i el Sevilla, però, noi, la vida és dura. Però, més que res per això, si podríeu... Perquè si no, llavors les expectatives estan molt altes, saps què vull dir? Doncs espera't, que ara l'any que ve no serà a l'estadi ja, serà a Montjuïc. Exacte, els que viuen un dijous normal amb un just. Semblem espanyol ja, una mica, Escolta, de fet, la carrera dels Buos s'ha relacionat molt amb el Futbol Club Barcelona. Recordo celebracions vosaltres a Plaça Catalunya, no? Fèieu versions també parlant del Barça, això molt a la primera etapa de Buo, Zona Zapping. Total. Sí, com veus el Barça? Veus bé? Perquè, clar, podem guanyar la Lliga, podem guanyar la Copa del Rei, si les coses van bé. No sé si us tornarem a veure a Plaça Catalunya o fent de hooligans als Buos amb el Barça, si guanya títols aquest any. Home, si posen la mantequilla damunt de la taula, cap allà que anem. Això és evident, perquè ens dediquem a això. És evident, vull dir que ens passa a tota la gent, no? Però, bueno, a veure, realment, després del foradot que van fotre aquests que hi havia a la directiva anterior, crec que ens estem recuperant prou bé, perquè, no sé, amb els pocs calés que hi ha i podem tirar de la cantera com s'ha fet, a mi em flipa l'Araujo, el Balde, el Pedri, el Gavi, tota aquesta canalla que són d'aquí, i que gairebé són els que més m'agraden. O sigui, els meus preferits són els que han sortit d'aquí, els que no m'ha hagut de pagar. I el Xavi també em sembla que, hòstia, va rebre molts pals, però, bueno, tu has vist l'equip que tenim? O sigui, pobre paio, dona-li temps, perquè... Sí, amb un escolp i una espardenya, Xavi, guanyarem alguna cosa. 7 anys més i aconsegueixo alguna cosa. Per cert, a favor del retorn de Messi, ara que es parla que torni? Mira, el cap em diu que no, però el cor em diu que sí, tan fort, que jo, si tinc un paper davant, com no he de voler que torni Messi? O sigui, després de la meva dona, és la segona persona que m'ha fet més feliç segurament en aquests últims 15 anys. O sigui, Messi... Més que els teus fills. Bueno, no. He dit 15 anys, no són tan grans els fills. Però si penses, ostres, aquest paio, últim any... Es cierto que a mí como él, el core me dice que sí, pero la billetera me dice que no. Doncs, a veure, els últims
anys hem xalat tant que jo penso, un últim any on aquest paio pogués... Fer un bon comiat, no? Un comiat... És que ell se'l mereix, però l'aficionat del Barça també se'l mereix. Sí, aquest va marxar gairebé per la porta de darrere, o sigui... Sí, que no marcant de cap contra el Celta i perdent la Lliga. Total, o sigui, a mi m'és igual, els diners no són els meus, o sigui, són els del club, no? No sé quan demanarà, home, si és una bogeria, però si es pot pagar, crec que ell mateix també genera tant. O sigui, és que, per començar, és que jo ja faria el museu del futbol i que aquí al Camp Nou i que fos Messi com el gran protagonista. O sigui, tens el millor jugador de tots els temps, que és del Barça i de la cantera, i com no ens hem d'aferrar això? Si això ens pot donar la vida durant molts anys. Hi ha una cosa, Guillem, que tu no saps, que és que Messi va jugar també perquè abans de sortir al camp cada dia escoltaves els búhos, em vas dir un dia. Sí, me lo ponía, los Vulcans, el Barcelona se ilumina, la verdad que estaba lindo y siempre lo escuchaba yo antes y... Vam dedicar-te una cançó. Sí, lo sé, el Petit... Aquest en un altre. No sé, no me acuerdo. Com es diu la cançó que diu Messi? Hòstia, no sé ni si la podràs trobar enlloc, eh? No, potser està aquí. Al YouTube estava, deia, la canción de Messi con letra, es deia. Es que me han hecho tanta que está re lindo. Ui, te la tinc. Búhos Messi, es diu. Sí, aquí l'ordinador, eh? Ja, m'escoltem? Seguro, Messi. Aquí vau intentar fer la mano de Dios una mica, no? De Maradona, o què? A veure, s'ha de dir que quan la van fer era l'any que va debutar. O sigui, jo aquí era un criu... Què dius, ara? Sí, és l'any que debuta Messi, que crec que va jugar com 2 o 3 partits i ens vam tornar loquíssims tots de dir què carai és això? Que, o sigui, el primer dia va fer 2 gols, li van anul·lar i el va repetir igual, no sé si en recordeu, aquella vaselina amb el Getafe. Sí, la passada de Ronaldinho. Clar, que tot el camp va dir, però què és aquesta bèstia que és capaç de regatejar-se tios que foten un 90, que estan tots catxes, i el tio allò amb un pam de terra se'ls driblava tots, no? Val, Guillem, anem per feina. A part en aquest disc hi ha una cançó que es diu Cerca de ti. Sí, senyor. Per tant, també canteu en castellà en aquest àlbum? Hi ha una cançó en castellà, com en tots els àlbums, sempre en posem una o dues, i en aquest àlbum també ens agrada que... Cerca de ti. Porque estoy mejor cerca de ti. Ah, entonces también habla de mí. Aquí col·laboreu amb Ander Valverde, de Green Valley. De Green Valley, sí. ¿Valverde? No té res a veure amb l'entrenador del Barça. Ah, vale. No, digo... Doncs escolta, va, sempre esteu a prop de la gent, això és veritat, perquè no heu parat mai des que vau començar. Crec que sou l'únic grup de Catalunya que no ha fet el típic KitKat de descans, no? Vam fer-lo per la pandèmia, però... Obligats, no? Sí, però... No, però... No, van anar de teatres. No, va fer una gira per teatres. A veure, nosaltres no va ser obligat. O sigui, nosaltres vam dir que vam fer la gran festa final, que va ser Pompeia, al poble espanyol, i llavors l'any següent era un any de descans. I, hòstia, tu, que això va ser el concert al desembre i al febrer va venir la pandèmia. O sigui que no, vam parar, però nosaltres ja anàvem a fer un any de descans. Però és que si parem, nosaltres paren tots. O sigui, vam dir, ja no parem més, saps? I vam haver de parar. I l'any següent sí que vam fer la gira de teatres, que va ser molt potent. Me'n recordo. Perdona. Vale. És que t'he sentit Doncs ens havíem de fer un test cada un. Sí. Tots els tècnics, tots els músics. I el públic, no? Sí, bueno, no, el públic no. Això ja va venir més enrere. Però al principi, hòstia, per poder sortir havies d'ensenyar tots el test al grup de WhatsApp. Vale, estem tots nets, ja podem anar de concert. Hòstia, ho recordo molt com algo heavy. La gent venies una butaca sí, 2 no, una sí, 2 no. Que tothom feia sold out, no? Perquè, clar, els teatres ja són petits. I a sobre, de cada 3 seients només te'n deixaven ocupar un. Però bueno, tenim un bon record d'aquella època. Demà obriu el Festival Estrenes a Girona? Sí. Demà, has pensat, no te'n recordaves que demà tens vol? Estava flipant que ja era demà. Dic, joder, com ha passat el temps. Demà. Ho fareu allà a la taulada aquella d'allà al pont? No. No, on es fa això? Això ho farem a l'auditori. L'auditori. Molt bé. I després, no sé, hi ha més dates, però nosaltres som emissora oficial, RAC 105, del Cabró Rock a Vic, que la gent compri entrades a cabrorock.cat, els dies 16, 17 i 18 de juny. Ho he dit bé? 16 i 17, és que el 18 em sembla que hi ha pot petit, també. Sí, sí. Ens veurem a Vic, ens veurem a estrenes. Algun altre festival, algun altre concert que vulguis promocionar o què? No, que vinguin quan puguin, tu.
Si els hi ve de gust i estan amb la colla i estan avorrits, Feu el que vulgueu. que vinguin quan puguin. Per sort tenim moltes actuacions i segur que hi ha alguna que us queda a prop de casa i si podeu estalviar-vos la pasta i venir a una festa major encara us sortirà més bé. Ara que sou tots uns quarantons ja, els buos, encara aneu a sac a la nit o no? Vull dir, encara és allò de... És que jo us he vist de festa, hem coincidit a les festes majors. La nit està que crema encara, o la nit ja està no- que ja no crema o crema ja tant? crema una mica menys? Pues la veritat és que ja no crema tant, tu. Perquè... És que l'altre dia m'han dit que el Joanet, el bateria, va estar un bolo sense fotre un cubata. Sí, i li van... Com a rècord, no? Sí, va dir, hòstia, Com a cosa el anecdòtica. Joanet no ha fet cap cubata. Dic, collons. Sí, i li van fotre bronca perquè no picava igual, picava més fluix. No. Tothom va dir, però Joanet, què ha passat avui que hem anat? No sé, no hi havia el mateix ritme, saps? Però sí que és veritat que ja no crema tant pel fet de que tens altres coses i que el meu fill d'endemà juga a handball o la meva filla juga a tenis i tinc ganes d'anar a veure com juguen. I compaginar bolos amb paternitat és complicat, no? no es pot comparar les nits del 2017 amb les del 2023, segur. Perdona, un dia em vas dir a la Cabra de Vic que havies deixat de fumar o que estaves deixant de fumar. Perquè aquí al programa sempre, Guillem, tu sempre dius que... Jo estic intentant deixar de fumar sempre. El nostre està intentant deixar de fumar. Tu què? Estic intentant deixar de fumar. Vale. La realitat supera la ficció, no? Es confirma. Guillem, moltes gràcies per venir al Matina Codina, a petar-ho amb el nou disco i la gira, i ens veiem quan tu vulguis. És casa teva, això, tio. Moltes gràcies Va, a vosaltres. vinga. Felicitats pel programa. Gràcies.